El matí de Catalunya Ràdio. Senyor Xavier Cerdà, molt bon dia. Com esteu? Contents de rebre't. Gràcies. I aclarint, tot i que ja ho has aclarit a totes les entrevistes que t'he vist, que la teva infància no va ser de merda. No, el llibre es diu Merda d'infància. Sí. La meva no va ser una infantesa de merda. Uh-huh. És molt diferent. És molt diferent. Perquè, primer perquè vaig tenir afecte. Afecte dels germans, del pare. I en segon terme, perquè les infanteses de merda són o perquè no tens afecte o perquè neixes en un país on és impossible viure. Uh-huh. Per tant, per pur pudor i consideració, jo dic que sí, va haver merda a la meva infantesa. Han passat coses, els teus pares van morir quan que tu eres jove. Sí. Va morir un germà. Sí. Home, això en el decurs dels anys. Eh? De quants anys, al final? Home, la mare, quan jo tenia 8 anys, comença el llibre quan amb la mort de la mare i acaba, quan en tinc 30, amb la mort del Joan. El teu germà. I llavors parlo de... Aquell llibre em provoca un pudor especial. Això t'anava a preguntar. Sí, sí. El gran elogi que has rebut sempre és dir, Cerdà és el gran Houdini, que es fica allà on sigui, sí, però sempre surt net, impolut, sí, i normalment arrisca poc. És a dir, una de les coses que sempre t'he sentit a dir és, escolti'm, barallis tot el que vulgui durant el programa, però quan sortim per la porta és només feina. Fem servir un escut, que és la nostra professionalitat. Mm. Hi ha un moment a la vida, jo ara faré 54 anys la setmana que ve. Setmana que ve? Sí. Hi ha un moment... Porta esmorzar dilluns, eh? Sí. I fas el que una mica et vingui de gust. Uh-huh. Aleshores, la gran qüestió és per què sí aquest llibre o per què no. I jo crec que els oients ja ens coneixen a tots plegats i puc fer una comparança sabent que és impossible aquesta comparació. Però jo, quan llegia les galerades, estava com una mica angoixat. Una cosa és la intimitat. He fet un llibre cada any des que vaig acabar Cròniques. Uh-huh. I l'any passat vaig a començar a escriure tots els records, posar-los una mica en ordre. I quan corregia les galerades, dic, però publicaràs fragments de la teva vida i del que va passar a la teva família. I Paul Auster, per això dic que la comparació, va venir a Barcelona. El vam entrevistar. Aquest any ha fet una biografia. Diari d'hivern. Exacte. I li feien tot de preguntes. I aleshores li diuen, i per què ha escrit una biografia? I ell va dir, perdó, pregunti'm el que vulguin, però no? això no puc contestar-li. Diu, perquè no en tinc ni idea. Uh-huh. Jo estava a casa mirant TV3, que en aquell moment sortia això, i vaig pensar, si el Paul Auster no en té ni idea, idiota, tu tampoc, molt menys, infinitament menys. Home, però també parles dels teus germans, a qui els dediques el llibre, però els hi vas demanar permís abans o no? No, és a dir, és un llibre d'homenatge als que quedem, i és un llibre d'homenatge als que no hi són. Per què? Perquè ara hi ha bancs de memòria. Per què no? Amb els records, posar-hi una mica d'ordre i que allò no quedés en res. Per què no aquells que ja no hi són diuen que et mores quan mores i quan s'obliden definitivament de tu. Jo tinc una filla que ho ha llegit amb un interès extraordinari. Clar. És uns avis que no ha conegut, un tiet que no ha conegut. Bon, uns avis que no eren avis, en el fons. No, el seu sí. És a dir, els meus pares no els ha conegut. El meu germà no l'ha conegut. Jo crec que la vida de tots nosaltres, sincerament, això no és una frase tonta. La vida de tots és interessant. Hi ha molta gent que ens està escoltant que per edat, raonablement, ja és orfe, o que ho va ser prematurament. Tot això són imponderables. Això no fa una persona desgraciada. El que a mi em va emprenyar, i ho recordo categòricament, que vaig dir, jo no sé com fotre-me, és quan jo vaig dir, a casa meva, el meu pare es dedicava a carregar bidons a una empresa de productes químics. Venia en monoblau cada migdia. I es va quedar vidu amb 5 fills. 3 més grans i 2 petits. Per sort, la Rosa Maria era la gran i van ser aliats amb el meu pare i ho van tirar tot endavant. Però jo vaig dir, el col·le serà l'ordre dintre d'un caos. Ja et pagaven. I llavors arribes a l'escola i et foten d'hòsties, però baja les manos. És a dir, aquesta frase de dir baja les manos perquè t'estic atonyinant i no posis els colzes que em faré mal, i està fent una equació a la pissarra. Aquestes eren pitjors, les de la pissarra. Les de la pissarra. Està fent una equació i que el professor et fotés un clatellot que el cap et anés a parar contra la pissarra. Aquesta violència, això és la merda. Això és la merda. I el franquisme d'aquella de fons, Puig Antic, també parles d'ell en el llibre. Jo moro quan mor Franco, jo tinc 18 anys. Jo estava al metro de Barcelona un dia, al metro de Barcelona, pensant, demà mataran el Puig Antic. Aquesta sensació
jo crec que ja és explicable per les generacions joves. Uh-huh. Estem vivint una crisi gravíssima, però això que se'n diu Espanya i això que se'n diu Catalunya, malgrat aquesta crisi gravíssima, que no sé què passarà en els propers mesos, és menys cutre, és molt menys cutre que la gent que té una certa edat. Una dictadura és una indignitat que atanya a la moral, a la intimitat de cada una de les persones. Uh-huh. O sigui, i llavors jo explico què feia quan maten el Puig Antic, què feia quan Franco mor, què feia l'Emili, que ara hi ha l'Emili. La meva filla em pregunta per l'Emili i sembla que fos en blanc i negre. O sigui, queden parats, queden sorpresos. Abans era la cosa més normal, els tios érem uns pallisses immensos. Parlant de l'Emili. Jo vaig dir, potser que no parli tant de l'Emili, on vaig veure un suïcidi i una sèrie de situacions... No, i s'acaba l'Emili i es mor el teu pare, diguéssim. Jo sé que és venir corrents, que es mor el pare, i posar-te un uniforme i marxar una altra vegada al cap de 3 dies. Aviam, no és res tan especial, però en aquell moment, quan tens 19 anys, sembla que estiguis a la Segona Guerra Mundial, diguem, amb l'uniforme i anar cap a València. I de sobte, de veure com un germà teu, que t'estimes una barbaritat, com tots els teus germans, està amb una agonia, amb una malaltia, que també en aquell moment es mirava per damunt de l'espatlla i amb un recel absolut, que era la sida. Mira, jo amb el meu germà Joan érem incompatibles. Incompatibles. Això que tots dos varen viure aquesta absència materna, ell amb 4 anys, jo amb 8. Però durant molts anys érem incompatibles de temperament i de forma de ser. Ell era sensacional, eh? Mm-hmm. Sensacional. Era un encantador de serps, era un tio que es fotia la gent a la butxaca. I qui ens havia de dir que ja ha mort el meu pare, per sort, no va veure-ho. Vam haver de barregar els meus germans i jo amb el que el petit, està 2 anys... doncs, per morir. 2 anys. Insalvable, en aquest moment, la sida. Uh-huh. No només insalvable, sinó aquest component social que a sobre dius, escolti'm, se m'està morint una persona que estimo. Sí, però això no ens afectava en el més mínim. No, una ciutat com Barcelona, uh-huh, no, ningú... Home, a tothom ens feia respecte a aquell virus, a aquella malaltia. Sí, sí. I s'havien de prendre unes mesures per evitar el contagi, que en aquell moment es creia que era molt, potencialment molt més fàcil d'adquirir-ho. Uh-huh. Però sí, la pàgina d'aquesta pèrdua és impressionant. Jo recordo que l'enterro del Joan vaig dir, com et tornis a prendre seriosament res, és que ets idiota. I en el llibre dic que al cap d'una setmana ja vaig comprovar que era idiota. Sí, perquè, esclar, la vida continua. No. El Josep Pla deia una frase i l'acabava amb una paraula que sembla molt poc de Pla, que deia, avui no ha passat res dolent, ganga. Mm-hmm. És a dir, l'apreci, que a la immensa majoria de dies en els que tot va bé, s'ha d'experimentar amb delectació. El meu escepticisme és insuperable i a la vegada el meu entusiasme és també intens. Falten unes memòries professionals, ho veus? Ah, sí, això t'ho juro que hi hauria algunes anècdotes. Home, sí. Com el primer dia que et vaig presentar Cròniques Marcianes i et vaig dir, segura! Volverà vostè segura? Això mateix. Sí, sí, ja tornaré demà. Ah, i algunes més que ja explicarem. Cerdà, una abraçada forta. Molt bé. Signaràs per Sant Jordi o no? Sí, sí, sí. Em temo que sí. Molt bé. Molt bé. Doncs ja et vindrem a buscar. El llibre, estic molt content que surti en català i en castellà. Sí. Doble edició, molt bé. I la fotografia de la reacció familiar, la impagable, que és la portada. La portada, que sóc jo amb la primera comunió. Sí. I has tornat més amb esglésies i demés, o no? Jo et dic una cosa, jo no hi ha missa que hi ha del dissabte, per exemple, sí, les veig totes. Jo vaig veure l'altre dia en directe la missa... La d'Alcalà? No, no, jo vaig entrar a la cuina i li dic a l'Anna, escolta, acaba de dir una cosa el bisbe d'Alcalà, impressionant. És a dir, encara veig on hi ha la notícia. Quan va dir allò de que los hombres, cuando van a buscar hombres por la noche, encuentran el infierno. I dius, idiota, què penses que busquen? Tonto! Cerdà, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Adéu, nois. Aquí escoltem Catalunya Ràdio. Bon dia, són les 6 i aquest és el matí de Catalunya Ràdio. Aquí Catalunya Ràdio.
Benvinguts a casa vostra.